Pere, què tal? Bon dia. Molt bé. Això és propaganda? La paraula que jo et porto avui és cellirepus. Saps dir-la? No. Cellirepus. No. Digue-la, home. No, Cellirepus. És la paraula superilla al revés. Perquè això que estem veient no són superilles. Això és pura propaganda. Això, fixa't que heu explicat un gran pla de ciutat, no sé quantes hectàrees, no sé què, i a mesura que ha anat avançant el vostre reportatge heu dit i el que es farà aquest mandat serà licitar la redacció d'un projecte per un carrer que creu en 4 carrers, que farà unes placetes al mig dels encreuaments. Això no és una superilla, home. Una superilla són 2 carrers pacificats per un carrer de trànsit. El que estem veient aquí és un carrer pacificat per 2 de trànsit. És al revés d'una superilla, és Però cellirepus. estàs en contra de que es pacifiqui la ciutat? Que va, al contrari. Això és propaganda, això és política de PowerPoint, això és veritat, no és política d'Excel. Tu mires el que ha passat a París, en el mandat de la Hidalgo, en un mandat, 40% de reducció de trànsit. Un augment bestial de l'ús de la bicicleta. Per què? Perquè hi ha hagut una transformació amb unes coses que es poden comprovar i que després donen resultats. Això és pura propaganda. La superilla és una de les grans idees de l'urbanisme del nostre segle. És una de les grans idees nascuda a Barcelona. Això s'ho va inventar un senyor que es diu Salvador Rueda, que és el cap de l'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona. Que té gràcia que es digui Rueda. D'acord, molt bé. Tens algun altre comentari de qualitat? Sí, tinc molts. És que avui vens molt enfadat. És que això em cabreja molt, tio. Això m'enerva. Això m'enerva molt. M'enerva molt perquè és una de les grans transformacions que necessita la ciutat i, a més és un procés que fa molts anys que dura. Això va començar als anys 80 amb la pacificació dels centres històrics, a tot arreu, no només aquí. Ho vam veure al Portal de l'Àngel, ho vam veure a Gràcia, ho vam veure a Carrer Major de Sarrià, ho vam veure a diversos llocs. Això va evolucionar cap a la pacificació de carrers que eren una mica més conflictius. Enric Granados, per exemple, és un carrer que és un carrer de l'Eixample i que hi ha una pacificació. I després el gran salt endavant és quan es comença a parlar de superilles, que comença amb l'últim mandat de l'Hereu i amb el primer del Trias, que és quan s'aprova, i demana una transformació radical de la ciutat, que demana, primer, fer la xarxa ortogonal de l'autobús, perquè la xarxa aquella quadriculada et permet generar les superilles, que l'han aplicada malament. Hi ha 25 línies d'autobús ortogonals per 50 d'espagueti, o sigui, de la forma aquesta per dir-ho tècnicament, no? Tètrix. De l'espagueti. Això ha fet difícil que es puguin fer les superilles com s'han de fer, que és un procés de pacificació que demana, en última instància, no pintar el carrer, sinó treure l'asfalt. Perquè gran part de la nostra contaminació no és només el fum que surt dels cotxes, és una superilla la fricció amb el terra. Integrar l'espai, que no es veiés que hi ha una vorera i que hi ha un carril, o que abans hi havia un carril de cotxes. Aixecar l'asfalt, posar-hi arbres i tancar espais de 400 metres, o sigui, espais sencers. Però si fan places i posen arbres ja serà això. Sí, però això no és una plaça, o sigui, això és agafar l'encreuament de 2 carrers, el qual és pacificat, que jo estic a favor de pacificar, i de generar eixos verds, però un eix verd en un mandat, però què és això? Una actuació valenta seria agafar la Gran Via de punta a punta i pacificar-la sencera de punta a punta, treure un carril sencer a la diagonal i aleshores multiplicar el transport públic, multiplicar la xarxa ortogonal. Per fer això el que necessites també és tenir transport públic dins, fora, és a dir, i calés, clar. Sí, però hi ha part del transport públic que el seu problema de desenvolupament és de demanda, és a dir, no hi ha prou demanda per finançar. Ara, si tu generes la demanda, la ciutat a la que anem és una ciutat en què els serveis estan a 15 minuts a peu, on la gent es desplaça molt menys, com ja hem vist en aquesta pandèmia, és una cosa que hem après, i on el vianant recupera la ciutat. No pot ser que el trànsit ocupi 3/4 parts de la vida pública de la ciutat. És un deliri. Això ho hem d'anar canviant, però hem d'anar canviant amb polítiques valentes, no amb coses estètiques. A mi em fa molta gràcia que la gent critica això dient és que és molt lleig. Però si el problema no és que sigui lleig, el problema és que és només estètic. És igual que sigui lleig o que sigui bonic. No hi ha una aproximació radical de transformació de la ciutat. Si hagués acompanyat d'un pla de reforma estructural de la mobilitat. Aquest és el primer. El que hem vist avui, perquè no dic coses bones del govern de l'Ajuntament, el que hem vist avui és la primera vegada en 6 anys que veiem l'Ajuntament de Barcelona plantejar un pla per tota la ciutat. I això s'ha de celebrar. I a darrere hi ha una visió que és la correcta, en el sentit de hem d'anar a un procés de pacificació, de treure el vehicle, sobretot el vehicle de combustió de la ciutat, etc. El que demana és que hi hagi encara passos més valents. Però un carrer en un mandat, és que és ridícul. I després diuen, hem fet un pla, ja hem dibuixat els eixos, perquè els propers governs ho facis. Home, clar, així, jo també faig política així. No? Jo ara he dibuixat un futur, mira... Però presenta't, per què et presentes? Mira, no se m'havia acudit. No se m'havia acudit, és una idea... Reflexiona-hi, igual et va bé. Vols dir, Sí? No ho sé, igual no, també, Igual no. Igual no. Aquestes coses mai saps. Aquestes coses mai saps. Sí, a vegades ho saps i vas obstinat a intentar-ho. A vegades sents el deure de posar unes idees sobre la taula, això també és veritat. Això sí. Escolta, i això dels superilles d'on ens ve? És a dir, perquè ara hi ha aquesta moda a les grans ciutats, perquè a Barcelona ho estem veient, parlaves de París, però també a altres ciutats d'Amèrica, per exemple, no? Sí, i a Europa sobretot, és on... A Nova York hi ha un cas molt clar, que és a Times Square,
que és un cas que tothom posa de relleu, però que en realitat no és gaire millor, no és gaire més novedós que les coses que hem fet aquí. O sigui, Times Square correspon al nostre portal de l'Àngel. Són els centres històrics de la ciutat que ja fa molt de temps que s'estan fent. La gran innovació que hem vist a Nova York és el High Line, que és aquella antiga via elevada del tren que s'ha convertit en un jardí preciós i que està sempre massificat. Com et deia abans, les superilles neixen amb aquest procés primer de pacificació dels centres històrics de la ciutat, després anem a un procés de peatonalitzar alguns carrers, que és el que estan repetint ells, és una cosa ja molt antiga, ja es va fer Enric Granados, i després anem a superilles. A Barcelona, Superilla apareix al Poble Nou, la primera, va ser molt polèmica perquè es va fer primer un procés participatiu i després, quan es va fer la superilla, no es va fer on s'havia dit que es faria, sinó es va fer en un altre lloc. I això va generar, de la nit al dia, van dir, però què està passant aquí? El gran èxit de Superilla, la que s'ha fet realment bé, és la de Sant Antoni. La de Sant Antoni s'ha fet molt bé, per què? Perquè està feta com una taca d'oli. Està feta a partir d'un equipament gegant, que és el Mercat de Sant Antoni, que et dona moltes virtuts. La primera és que no hi ha aparcaments particulars, vull dir, en els edificis. I, per tant, el xoc aquest de que la gent ha de poder arribar a casa i ficar el cotxe no el tens, perquè ja hi ha el mercat. I després perquè el mercat és un equipament que, per la seva naturalesa, atreu gent. Però fins i tot això també s'ha fet algunes coses malament. Poso un exemple. Sota el Mercat de Sant Antoni hi ha un pàrquing. A la reforma que estan fent del Mercat de la Basseria a Gràcia també estan posant un pàrquing. Això és un error, perquè el que estàs incentivant és que la gent vagi al mercat amb cotxe. No, el que has de fer és posar-ho fàcil perquè la gent pugui anar al mercat sense haver d'agafar el cotxe. Però és un èxit bestial. Això també farà que la gent del voltant, que viu al voltant del mercat, anirà a comprar en aquell mercat, per tant, també pacificaràs el mercat, d'alguna manera. Clarament, i tot el barri assumirà una nova rutina, una nova manera d'aproximar-se. Una altra cosa que hem de comentar... Són canvis tan bèsties. Però són els canvis... Mira, l'origen del Pla Cerdà. En el Pla Cerdà, tot l'interior d'Illa de l'Eixample era jardinat i d'accés públic, en la idea de Cerdà. Això és el que hem perdut. Però si ho penses, això vol dir que per cada habitant de Barcelona hi havia moltes hectàrees de verd. Actualment a Barcelona deu haver-hi 2 metres quadrats de verd per habitant. A Amsterdam estem parlant de 60 o 80 metres quadrats. Vull dir que la carència de verd a Barcelona és radical. I aquests canvis que estan fent amb els eixos verds comporta una segona cosa. Si tu miressis, per exemple, el pla que hi ha pel 22@ d'augmentar habitatge, que jo ja estic a favor perquè s'ha d'augmentar habitatge al 22@, quan tu augmentes la densitat d'un barri, la llei diu que has d'augmentar el verd, que això ho has de fer. I això obliga els promotors a comprar una parcel·la per fer el pis i després una altra parcel·la per fer el verd. Però en el moment en què tu dius això serà un eix verd i estàs dient el 40% d'aquest carrer serà verd, això li evites al promotor haver de fer això. I, per tant, augmentes la densitat i augmentes la població. Que no passa res, perquè necessitem pisos, però podem debatre-ho, això? O sigui, podem tenir un debat una mica a fons i no aquests PowerPoints que són impossibles de fiscalitzar? I aquí hi ha gent molt bona a Barcelona. Tenim el Salvador Rueda mateix, hauria d'estar aquí assegut al meu costat. El Vicente Guallart, un gran urbanista que també ha pensat en això i ha publicat. La Maria Cisternes, el David Bravo. Són urbanistes de diverses ideologies que han reflexionat sobre cap on ha d'anar la ciutat i ningú els està escoltant i estem comprant aquesta mercaderia espatllada d'eixos verds que no faran ells i que és només una licitació per redactar un projecte per un carrer en un mandat. Home, això és ridícul. 4 carrers. Un carrer que creu amb 4. Sí, però al final afecta 4. D'acord, 4, ja te'ls compro, 4. Ni que fossin 8. Jordi Graupera, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Arribarem al